Som aquí davant i precisament davant d'aquest edifici. Bé, som a la bassa de Manacor. La bassa va ser el centre neuràlgic des que venia el rei Jaume que s'ànecs, que se deia la bassa perquè hi havia una bassa i sempre ha estat el punt de referència de Manacor. El Guillem de Fach potser fos més un home de foranes, un home de bar, un home de perifèria, però bé, no podia evitar la bassa, era manacorí, no podia evitar. I estem aquí també perquè darrere jo hi ha el que ara és el bar mig i mig, que en aquell temps era la jefatura del moviment. Per tant, era el lloc d'administració feixista, de detencions, de tortures, i en Guillem, això ho posa en el seu llibre, sobretot a Madonna i l'arbre, que és un poemari extraordinari, que d'una part parla de temes personals, de sentiments, d'amor, però de l'altra és una denúncia de tot el que va passar a la Guerra Civil. Una denúncia molt directa, sense contar exactament fets històrics, sinó de manera lateral, és a dir, parla de sofriment, parla d'ossos, parla d'enterraments, però clar, estan enfocant darrere mi el lloc des d'on s'executava la repressió. Quin és el vincle, Bernat, entre la vida biogràfica, la biografia d'en Guillem de Fach i la seva obra literària? És un vincle evident? Sí, molt evident. Jo he duit el llibre de l'obra completa d'en Guillem de Fach, d'aquest llibre editat per el Gall me va demanar que fes un pròleg i jo precisament vaig fer això que me demanes, vincular la seva poesia a la seva vida. És a dir, que comença com un jove que ve d'Àfrica i que agafa consciència de la mallorquinitat, més que nosaltres, més que els mallorquins, precisament perquè se sent acceptat. Ell, a dins la vida, també va dir el contrari. En Guillem era contradictori i de vegades deia que sempre se va sentir negre i discriminat en que fos en positiu, perquè crec que diu que fins a les 10 anys no va posar mai els peus en terra perquè els duen d'una altra o d'una dona a l'altra, sempre el duen damunt, però perquè era negre, perquè era com una moneda. Això podria ser cert per la curiositat, perquè ell fos negre, però bàsicament perquè en Guillem sempre va tenir un magnetisme que va enamorar tothom, i quan el van endur, sí, no tenia mare, son pare no se'n cuidava massa d'ell, se'n cuidava una tieta, i tothom el va encobrir, perquè el racisme que va tenir en Guillem d'infantesa era un racisme positiu. No entrava de joc, sinó que quedava a l'entrada i deia posa 1.000 pessetes a ficar-te aquí a tothom. I ell, sense entrar, sortien i d'anar guanyat a mar guanyat. Aquesta actitud de jugador i de confiança en la màfia, dir que tu posa'm això, jo n'hi ha, ja m'ha dirà ser guanyat o no, i fiat-se, sempre perdia, però li donava un prestigi, no deia quina carta ha sortit, ni res. Era teatralitzant d'en Guillem de Fach, que adequava el seu discurs en funció de qui parlava. Com era aquest caràcter tan comediant o tan teatralitzant? Sí, ell deia que tots feien teatre sempre i que en realitat interpretam el nostre paper davant cada persona i que ell no ho dissimulava i ho feia molt més. Per exemple, davant un amic seu íntim que es coneixien d'infantesa, com en Miquel Àngel Riera, sabia que havia de fer un poc artèstic, però que no havia de passar a uns extrems que li crear dificultats. Que quan parlava amb mi, que teníem molta confiança i que el tenia molt calat, no era necessari fer-ho tant, perquè ja no m'ho creia. Però ell sempre feia el seu paper i l'anunciava i ho deia, que la vida és una interpretació per adaptar-te als altres. Com era la seva relació amb aquests altres literats, poetes, manacorins de la seva generació i que per ventura podrien qualificar de més calmats? Bé, la relació personal era bona, tots l'estimava molt, era en Guillem.
El que passa és que ell, en certa manera, no se considerava un literat. Ell se considerava un predicador, però no un predicador de la religió catòlica, sinó un predicador de la mallorquinitat. La mallorquinitat dins els països catalans. Ell deia, clar, com en Blai Bonet, deia, jo som català a Mallorca. Però començava per dir que era Barracanet, que és el barri aquest a l'esquerra, Barracanet, manacorí, mallorquí, català i europeu. I estem en Franco de i no me deia res, per això de l'espanyolitat. En Guillem era molt peculiar i tenia distintes facetes, la més coneguda és la de la cançó, també la coneixen el teatre, la dedicació a temes infantils, educació infantil, tot això. Ara, jo defens d'una manera clara la qualitat poètica d'en Guillem de Fac, que és la seva obra completa. En Guillem de Fac va començar amb un llibre que és El poeta i la mà, que és un llibre iniciàtic. En realitat ell la mà no la va conèixer molt mai, a pesar que estava a Hora, a Mallorca, i és un bon llibre, per començar un gran llibre. Després El poeta i la mina, que és una experiència de quan va fer de miner. Jo duc que hi he fet molt, però he d'anar, de quan va fer de miner i aquesta crueltat de la terra, que de tant en tant mos recupera i mos converteix en terra, que queda de dins. Aquí ja és un llibre molt bo, fins que després evoluciona en tres llibres que són Madonna l'Arbre, bàsicament. No oblidem que Madonna l'Arbre va ser premi que ha de ser. I té Eosfera, que són 2 o 3 llibres, i aquí té 2 o 3 llibres que jo crec que estan a el nivell més alt de la literatura catalana. I en Guillem ha estat més conegut per les cançons, per els seus coverbos, per tot això, que com a poeta. Però jo el vull reivindicar també com un gran poeta. Té una obra possiblement menor, que és tota la darrera, perquè ell, que estava molt malalt, la va escriure en directe, no la va corregir en publicat, però sense que ell tingués la serenitat ni temps per corregir-ho. Però aquests llibres que va escriure en seny són llibres preciosos. Per ventura la imatge que més em queda d'ell és Guillem de Faca damunt dels escenaris, cantant, però ara tu parlaves d'aquest altre caire, guanyador del Premi Carles Riba, sí. Poeta de qualitat. Sí. Quina percepció en tenia d'ell, Guillem de Fac, poeta, i la vida literària i per ventura certamen literari de una manada? Ell no hi donava massa importància. Ell pensava que llegia i escriure. Dic que ell llegia i escrivia, creava a dins el llibre. Però ell era un home de frases enginyoses i que sempre mesclava realitat i ficció, i el dir de conèixer molt per saber quan t'aprenies per. Algunes vegades te contava una història emotiva i se posava a plorar, per exemple, de la seva mare, que no la recordava i tal, amb unes llàgrimes, i quan tu t'emocionaves te deia, oh, t'has caigut, i jo l'he conegut, que puta és meva mare, i tal, i qual, saps? Com te deia, el primer dia, a l'acció de 7 anys, que vaig veure un puta negre, vaig quedar regirat, i jo, que tenia molta confiança, jo li dic, sí, però tu que no te miraves en el mirall? I ell diu, sí, però ja. Hosti, no l'havia dit mai, era el seu manacot dels anys 30 i tal, dels 6 anys, i ell tenia aquesta capacitat per l'ascendent mateix, naturalment dels altres. I li agradava molt, també, m'havies comentat antes, la vida del canari, li agradava molt anar de bars, però no de bars de luxe, sinó de bars de barriada. I aquí mateix, a 20 metres d'aquí on estan, hi havia Can Cortana, un gran amic seu, que se dedicava bàsicament a això, que era un bar que se coneixia aquí i jo, tenia una segona estança més enrere, allà on se joiava de la Guerra de Fam. En Guillem tenia necessitat d'aturar-se per no perdre contacte amb els seus amics, amb el seu món de bar, i ja recordo, ja que el vaig acompanyar, que fèiem
un conyac Torres, ell sempre prenia Torres 5. I el conyac Torres quedava a la barra, treia 1.000 pessetes i deia juguem 1.000 pessetes a aquesta carta, a la carta que tu trobes. No entrava a la sala de joc i esperava que li diguessin has perdut. I deia, perfecte, una altra copa per celebrar i m'ho anem. Vull dir que ell, tot això que fava, com si no passava. Perquè va vèncer els seus amics i de tant que no passetes, els ha perdut. El joc l'apassionava. Jo diria que no, que el que l'apassionava era estar allà a dins, mantenir les relacions als seus, deixar les 1.000 pessetes, que tenien aquest fill. S'ha de dir que en Castana, que és tot un historial per al que no entrarem, Arenguer l'adorava. I que s'hi guanyat, i que això, sonor entre aquestes dues cultures no fa res. Molt bé.